veure si és aquesta. Com ho veieu, Jan? Vinga. No m'il·luminis a mi, vinga. Si encontramos un hilo, es buena señal. Vinga, endavant. Aquí. Qué bonito, mira, ave. Quin és? Quanta aigua, eh? Així. Vale. Mira el foc al suelo. Molt bé, tireu endavant. A veure, Jan. Hola. Uf! Quantes... No toqueu, no toqueu. Corta. Que estiguin les tàctiques. Vinga, tira endavant, Mariona, a veure si t'atreveixes, tu sola. Jo sola. Vinga, Jan, tu darrere la Mariona. Ave, sí que és grande, esto. Són 300 metres de cova, 300 metres. 300? 300. Ui, jo enfoco el suelo. Quines galeries, eh? No puedo, ave. Passa, Jan. Tranquil. Vinga. Maria, m'ajuda. Mare, mare. Sí. Uf, quin tron més maco, eh? Ets un que maco, avi. Vinga. S'ho patina molt, eh? Vigileu. Aquí no se puede poner de pie. Sí, però vigila el cap, Jan. Que no t'escalabris. Per dalt. Fins al fons. No, no pugis més, Mariona. Només allà. Aquesta plataforma que tens aquí sota. Aquí sota, ah, vale. Sí. No. Vinga, ja, vés amb la Mariona. No, no n'hi ha res. Vinga. Vinga, Jan, t'atreveixes? És que no sé, avi. Jo t'ajudaré, espera't. Estoy aquí abajo, pero... Com ho veus, això? Nana, quítate! ¿Cómo pongo? Maria lateral. Mira quines estalactites. Puja una mica, Mariona. Sense por. Una mica més, vinga, així. Que estalactites! Vinga, ja, dona la mà. Quina sala, quina sala. Aquí, per la finestra aquesta. Per la finestra. Molt bé, així. Mariona, em sembla que ens hem perdut. Jo crec que és per allà. Que no, que és per allà. No, no, però sí, mira, hem vingut per aquí. O no, no, hem vingut per allà. No, no, no. Bueno, hem vingut per algun lloc, però jo crec que és per allà. Ja, jo crec que és per allà. No sé, no sé. I si és per allà? No, i si és per allà? Això és molt difícil, eh? Vinga, aquí és molt fosc, però jo crec que era per aquí, eh? Que no, que és per allà. Bueno, mira, fem una cosa, Mariona. Tu vas per aquí, i jo vaig per allà, i el primer que surti a fora, que truqui als bombers que ens vinguin a rescatar. No, és per allà. Que era el paper i la tijera. Ah! És per allà. Anem per allà, va, anem per allà. Mariona, ¿qué? Ja veig la llum. Jo també. Ja veig la llum. Veus que t'he dit que és per aquí? Tenies raó, era per aquí. Si haguessin anat per l'altra banda, ens haurien hagut de venir a buscar els bombers. No, perquè com et quedes deixat? Ja. Com es trucarien? Con el GPS. Vinga, endavant. Avi, te doy la llum. Vinga. Avi, te doy la llum porque no puedo pasar por aquí. Deixa-la aquí, ja la recolliré jo. Deixa-la. Llum. Deixa-la aquí. Ah, ja, ja, molt bé. Ara, encara que es gasti la bateria, és igual. Llum. Ja està. Jo salgo. Mira, mira, la llum del sol. Yeah. Ja estem. Ja estem.